Dissimuleu, aquí davant hi ha una espècie d'os. Deu vendre alguna cosa. Ei, hola. Mary, bona tarda. Vols que busquem algú que t'ajudi? I ara què penses fer? He pensat que potser podria dormir en aquella paperera. Així m'agrada. A on anem? Només aquesta nit. I així com et dius? Em dic... Oh. Et podries posar un nom anglès? Un nom anglès? Paddington! Paddington? Paddington! Perdoneu, m'agrada. Dormirà a les golfes i vull que tots tanqueu la porta amb clau. Tot bé? I tant. El Paddington és un perill per aquesta família. Quina passada! Aquest os demà a primera hora se'n va. És que aquest animal és molt important per mi. Que està en perill d'extinció. Ara sí. Aviat estaràs dissecat. Disculpi? Però si el Paddington és el millor que han tingut aquests nens. Ben calent, dos vents calents. No m'agrada. Espero no quedar gaire estrany, ara. Tant és que hagi vingut a l'altra punta del món o que sigui d'una altra espècie, o que estigui obsessionat amb la melmelada. Ens l'estimem, i per això és de la família. Paddington! Ja vinc. Que divertit que és, això. Oh.